Hola, jo sóc la Sheima i tinc 12 anys. Hola, jo sóc l'Àmbar i tinc 13 anys. I ara us vull presentar a la meva amiga Joana, que té 27 anys. I jo us presentaré en Robert, que té 24. Doncs vinga, ara coneixerem aquestes parelles d'amics. Comencem per la Sheima i la Joana. La Nata sovint forma part de les seves trobades. La Joana és cuinera i ha enganxat el gust per la cuina a la Sheima. Es troben un parell d'hores cada dimarts i fan una pila de coses. Fer pastissos és de les coses que els agraden més, però mentre cuinen aprofiten per xerrar de tot. Les va posar en contacte una entitat que ajuda alguns nens que passen per un moment difícil. El projecte es diu Tàndem. La Sheima fa primer d'ESO i el canvi a l'institut no ha estat gens fàcil per ella. Parlar de les coses que la preocupen dels estudis amb la Joana l'ajuda moltíssim. Tinc molts exàmens i ella m'explica una miqueta la seva vida, com l'ha anat quan tenia exàmens, i amb el que m'explica ella les veig per una altra part. A la Joana, que és de fora, també li ha anat superbé conèixer la Sheima. Tiene planes para todo, entonces yo estoy muy dinámica junto con ella y eso me ayuda también porque aprendo más. Bueno, per mi la Joana és com la meva germana gran i espero que sigui així amb ella. A l'Àmbar li encanta l'art i dibuixar, i en Robert és un apassionat de la música. Són temes que apareixen sempre en les seves converses. També es troben un parell d'hores cada dimarts i el temps se'ls queda curt. A l'Àmbar el que li passa és que li interessen temes que troba que amb nens de la seva edat no en pot parlar. I amb el Robert ha trobat un amic en qui confiar i parlar de tot. Més gran penso que hi ha més tema de conversació que una persona de la meva edat. I això m'agrada més. Parlem de maneres que tenim de veure el món o els sentiments de la gent, treure tot el que penso al cap a dir-ho en paraules. I llavors això és bo. Com que en Robert està a la universitat, també parlen molt dels estudis. Què creus que se'm donaria bé? O ja mirant més cap al futur, què li agradaria estudiar? Jo li faig preguntes que la fan reflexionar sobre coses. Sí, quan ja són les 8 i hem de plegar, sempre surt un altre tema. Uns tàndems que funcionen la mar de bé. Adéu!